Molt bona tarda, com va la onada de calor des dels Pirineus? Una salutació a tothom que ens acompanyi avui amb aquest directe. Si no et pots quedar, doncs cap problema, el deixaré com sempre penjat al perfil. I avui doncs, la intenció és de parlar de salut i en un aspecte que doncs, moltes vegades no tenim prou informació, llegim coses, no sabem ben bé si és veritat, i llavors el tema, per si algú no ha vist els stories sobre que anava el directe, doncs parlarem de sòl pèlvic, de joguines sexuals i tot el que comporta doncs, tot al voltant d'aquest tema, de si és veritat, si no és veritat, si ens poden ajudar les joguines sexuals a millorar la nostra salut del sòl pèlvic. I la nostra convidada, la Gina, crec que ja la tinc per aquí, de Criant. Parlarem amb una especialista, no ens inventarem les coses. A veure... Ja la tenim aquí. Ostres, quin paisatge més xulo! Què et sembla? Mira, bueno, estic a la piscina, que jo estic de vacances. Tu sí que saps. Deus estar amb els peus així amb remull ben fresqueta i el cap cap a fora, no? Perquè et veiem. Totalment. Què tal? Com Do, estem? doncs mira, molt bé, perquè estem aquí amb tu, perquè ens expliquis un munt de coses, perquè és el que estava justament dient ara, no? Que parlarem de temes que no se'n parlen gaire, però que a més no parlem i fem aquí el cuento de la lechera, no? Sinó que parlem amb un especialista com ets tu que ens pot treure de dubtes. I deia que parlarem de sòl pèlvic, de si és veritat doncs, que les joguines sexuals ens poden arribar a servir d'alguna manera per estar més en forma i de diferents temes que estiguin en relació amb tot això. Serà com una mica monogràfic, no? Exacte. Però si et sembla, per començar, doncs també dic que si algú vol fer algun comentari, com dic sempre, des del respecte, cap problema. Si ens voleu enviar alguna pregunta ens dona temps, doncs també, si podem la respondrem. I que si hi ha algú que vol doncs, d'una forma més individual preguntar-te alguna cosa, doncs també que us escrigui al vostre perfil per missatge directe i també li respondreu, no? Però si algú vol participar, doncs això, ens escriviu aquí a la casella de comentaris la pregunta i en la mesura de lo possible, doncs la Gina, si pot, anirà responent, no? Exacte. Què et sembla si comencem perquè ens expliquis què és el sòl pèlvic? Com ho veus? Vale. Comencem per El aquí? sol, Sí? sí. Vinga, va. El sol pèlvic, o sigui, ens costa entendre-ho, no? Perquè és, per definir-ho fàcil, és tota la maca de musculatura, de fàscies i lligaments que sosté tots les nostres vísceres per la part interna, és a dir, tot el que tenim a baix, vale? Que està tot englobat a dins de la pelvis, però per la part més inferior. Què vull dir amb això? És una maca, un Ara no et sento. A veure, ara... No sé si jo ets tu, però ara no et sento. Tu em sents a mi? A veure si ens sentim... Jo ara t'he perdut, no t'escolto, Gina. No sé si tu em sents, jo ara no t'escolto, te veig congelada. A veure... T'he perdut, Gina. Bueno, estàvem dient... val. Ara torna a entrar, que segurament és la connexió, que des de la piscina, que ens estava fent enveja la Gina, doncs potser ha perdut la connexió, ara torna a entrar, a veure... Vale. Bueno, mentrestant, el que dèiem, si algú té algun dubte ens el pot deixar aquí als comentaris, si no, si vol fer la consulta de forma més individualitzada o personalitzada, li podeu escriure al perfil de Criant i us respondran en quan pugui. En quan puguin, bueno, perquè és un equip, tenint en compte que la Gina està de vacances, però així tot ens dedica aquesta estoneta. A veure si es pot connectar una altra vegada. A veure si la tenim per aquí. I mentrestant això podeu aprofitar a enviar-nos les preguntes que vulgueu. Aquí, a veure ara, que la torno a veure, si pot entrar... Hola, sí, és que t'hem perdut, Gina, a veure si pots tornar... Ah, ara sí, ara sí.
sé què ha passat, no sé. Has quedat congelada allà un moment i llavors jo sí que he vist, m'ha sortit l'avís de que s'havia tallat la connexió. Sí. Doncs el que Jo... us està explicant, Mm. el sòl pèlvic, és aquest conjunt de músculs, de fàcies i de lligaments que tenim a la part baixa de la nostra pelvis. Tot això és una maca, no? Que si no la treballem o no en tenim consciència des de ben joves, aquesta maca es va debilitant i que pot comportar diferents disfuncions, no? Creiem o les associem, o és veritat, que les dones, per prevalença, en tenim moltes més possibles problemes, no? A la llarga, com la incontinència urinària, com possibles incontinències també, a part de la urinària, hi ha la d'emergència o la d'esforç, que us explicaré una miqueta el que és, no? Però en les dones és veritat que hi ha una afectació potser molt més temprana que en els homes, però que els homes també tenen sòl pèlvic i també és important que el treballin perquè també en poden patir aquestes disfuncions a la llarga. I això que dius, la d'emergència, què és? Vale, la incontinència d'emergència. Jo us explicaré una miqueta perquè la funció de la llevadora, nosaltres estem formades per a fer-ne aquesta detecció de les possibles disfuncions, sobretot en l'etapa que més conforma, bueno, en la que més són protagonistes, no, les llevadores, que és durant tota l'etapa reproductiva i sobretot situem que nosaltres fem una valoració del sòl pelvià entre les 6 i les 8 setmanes. I a partir d'aquí és molt important que treballem conjuntament tant amb els nostres companys, els ginecòlegs, com els nostres companys, els fisioterapeutes, per a poder-ne fer derivacions a les dones i que, si cal un tractament, que siguin elles les que, o ells els que valorin o valorin més exhaustivament i en facin tractament. Però la incontinència d'emergència. Incontinència d'emergència és, per posar-ho clar, jo ho explico molt, molt clar a les dones, és, per exemple, estem a l'ascensor i és allò de, ai, que no me l'aguanto, i fins i tot que t'està costant obrir la porta de casa i que es pot escapar alguna gota. Llavors, moltes vegades ens diuen, no, però a mi això no em passa. Què fem nosaltres en consulta? En consulta passarem unes escales que estan validades, una que es diu l'ICQ, i en què la dona autocomplimenta, en què hi ha uns exemples, no? Hi ha 4 o 5 preguntes, si no me'n recordo malament, i l'última, per exemple, hi ha diversos exemples en què et diu pues cuando realizo esfuerzo, i ho dic en castellà perquè no està validada en català, però cuando realizo un esfuerzo Quan o estornudo, quan tal, no? Hi ha diferents, suposo, graus. Val. Queda entès. Emergència és allò que no arribes al lavabo, vaja. Dius, que ve pixo sobre, parlant clar. Com que avui anem a parlar clar, vull dir, aquí no ens tallarem i, a més, com que ni tu ni jo aquí guanyem res ni hem de ser políticament correctes i com que el copríncep segur que no ens escolta, doncs podem parlar clarament de tot. Llavors... Pèlvic, no ens n'hem d'enganyar. Sí, ell també té sol pèlvic, però no sabem com el té. En aquest cas, ni li anirem a preguntar. Però que sàpigui el copríncep que si necessita una consulta, les persones que tenim Seguretat Social a Andorra, tot i que hi ha una part de copagament, poden fer consultes, com vam dir en un altre directe, perquè els vostres serveis entren a dintre de la CAS. Vale? Això que quedi també clar, de bon principi. Escolta, llavors, clar, mentre pensava aquí coses pel directe, perquè va sorgir tot perquè vaig veure un article, no? de si les joguines sexuals realment servien. Abans d'entrar en matèria, així, per introduir el tema, és millor joguines sexuals o tenir una bona sexualitat? O seria tot una barreja? A veure, és que amb això, l'altre dia jo també vaig estar llegint estudis molt curiosos, no? I què entenem pel sexe, què entenem per la sexualitat. La sexualitat és una cosa que ens acompanya des de la vida intrauterina. Sí, ja sexualitzem dient, i què és, nen o nena, el que esperes? O quan posem noms, per exemple, és veritat que avui en dia hi ha noms que poden ser molt neutres, però la majoria, no sé, pensem en nens, nenes i noms que s'hi adequin, no? I això és sexualitzar i no passa res, i això ens acompanya des que som ben petits, no? D'altra banda és com gaudim de la nostra sexualitat, com ens coneixem nosaltres. I sí, podem fer servir joguines, podem tenir sexe, relacions sexuals amb una altra persona o altres persones,
però l'important és començar per nosaltres mateixos. Perquè si no ens coneixem, no sabrem fins a on arribar o fins a on volem arribar, no? I és Correcte, però això superimportant. també era el comentari aquest de la nostra sexualitat, de dir, bueno, ens hauríem de conèixer el nostre cos una mica també i Exacte. sobretot aquest directe no és per fer una classe magistral, sinó per donar informació i que d'una forma divertida, perquè m'va encantar l'altre directe que ho vas fer tot, ho vas explicar tot super fàcil d'entendre, doncs que tinguem clars alguns conceptes que, com tu has dit abans, són molt importants que sàpiguen des de molt joves, però que està clar que encara el 2023 ens falta moltíssima informació. Perquè, per exemple, Sí. tu dius, treballant conjuntament amb els ginecòlegs, però quan m'estaves dient això jo estava pensant, quan vaig a la revisió anual, perquè jo per edat hauria d'anar cada any, com mira la meva ginecòloga si jo tinc el meu sol pèlvic, per exemple? Com me puc assegurar que m'està fent una revisió, que m'està mirant si estic bé? Sí, el que fan els ginecòlegs, sobretot, és a nivell ecogràfic, ells el que fan és la valoració uterina, aviam si posant la sonda. Jo et puc dir, a grosso modo, lo que jo sé que ells miren, no? Però si hi ha alguna disfunció i sobretot que la dona ho refereixi, per exemple, ostres, pues que és que em passa això o tinc molèsties, ja em poso, per exemple, en la dona que ha parit, no? Que després d'haver parit doncs poden haver-hi molèsties que ella refereix amb ella mateixa o amb la seva possible parella, no? Des que quan tinc relacions sexuals tinc dolor, això se li diu disparèunia i no hauríem de tenir dolor amb algo que és tan satisfaient, no? Bueno, que satisfà tant, no? Correcte, Llavors, sí. aquí és quan el ginecòleg n'ha de fer una valoració exhaustiva i si cal derivar-ne per fer-ne tractament a posteriori. Però ells és molt important de que, bueno, que això ho tenen en consideració perquè bueno, és algo que s'ha de disfrutar, no? La sexualitat és, com us he dit, ens acompanya sempre i, ostres, si no disfrutem d'això, no anem bé. Sí, sí, i el que Abans, deia és que amb la nostra parella o nosaltres soles, que des d'aquí exacte. convido a les parelles de qui sigui a fer regals de joguines eròtiques, perquè les que tenim certa edat sempre veiem el típic acudit de que l'home anava a comprar, i això és molt sexualitzat, però que anava a comprar roba interior per regalar-li a la seva dona. Però escolta, és que també es poden regalar joguines eròtiques i introduint el tema, llavors, com amb aquesta salut pèlvica ens poden ajudar totes les joguines eròtiques o si també m'agradaria que ens expliquessis a part de una mica com, perquè és el que em dic, no anirem a fer ara aquí una exposició magistral, però així amb 4 conceptes perquè ens quedi clar el què, el com, també si a partir d'alguna edat que es recomana o això també dependrà justament de la salut de cada persona. Mira, avui en dia les joguines eròtiques és que estan molt a l'abast, no? de tothom, ho podem trobar a qualsevol lloc. I fins i tot ara jo crec que s'estan desestigmatitzant menys. Perdona, faig un parèntesis. A tot arreu vol dir a tot arreu, perquè aquí a Andorra potser no ho veiem tant, però la Gina, per la foto que heu vist al directe, a l'avís de directe, va anar a una botiga que venen coses per nens també, eh? O sigui que quan diem a l'abast és molt a l'abast. O sigui, quan sortim d'Andorra estan molt a l'abast. Tanco parèntesi. Sí, i fins i tot bueno, en grups de dones que m'han estat explicant, ostres, doncs a mi m'ho van regalar les meves companyes pel meu cumpleaños i tal. Bueno, potser s'està normalitzant més. És veritat que hi va haver molt el boom del Satisfyer, que és el succionador de clítoris, i el succionador de clítoris, sí, pot estar molt bé, però té un petit hàndicap, que és veritat que és com... una amiga li em va dir que es dedica a la venda de productes, diu, és com el McDonald's del plaer, no? És com el ja, perquè és tan ràpid l'orgasme que no acabem de disfrutar tampoc del nostre cos o de la meseta fins a arribar ben bé a l'orgasme fins al clímax, no? I després pot haver-hi certa frustració després quan tenim relacions amb d'altres persones. Llavors, Satisfyer, sí, però amb sentit comú també, no? Perquè llavors també passa que si és sol extern al clítoris i no entrem a d'altres parts, tampoc treballa tant la musculatura? Vale,
això està molt bé que ho diguis. Mira, tenir un orgasme ja és un treball de sòl pèlvic, de per si, ja ho és. Perquè com que en el moment en què estem tenint l'orgasme es du a terme una contracció molt gran de tota la nostra musculatura del sòl pelvià. Llavors ja l'estem exercitant, sí o sí. Llavors, tenir orgasmes és superbeneficiós pel sòl pèlvic. Molt. Del tipus que siguin. Per tant, servirien tota mena de joguines, per dir-ho així. Exacte. I després cal diferenciar també aquestes joguines. Si anem a parlar, ara jo estic parlant d'ús terapèutic, però si anem a parlar en el cas de sexualitat, sí, però podem tenir diverses, un satisfier, podem tenir un altre tipus de vibrador, podem tenir també els que són dobles, no sé, per exemple, que tu vas posar Plátano Melón, bueno, és una de les plataformes ara amb més èxit i que els consells que donen realment, ostres, són molt bons, perquè... Sí, és que ho vaig posar així de broma, però és que realment crec que és de les primeres plataformes, bueno, o de les primeres marques que es va atrevir a fer continguts així, a més, molt informals, però que, igual que tu, que es queda molt clar el que s'està explicant, que no utilitzen paraules supercomplicades, sinó que tothom pot entendre i d'una forma supersana, no?, al final. Exacte, perquè o sigui, el vibrador, sí, el podem fer servir, és una eina més, no? Però per les dones el primer recurs són aquests. O sigui, tocar-nos. Des de petites sempre hi ha com una interferència entre la nostra vulva i nosaltres, no? Que si el paper, la calceta, i és molt important que des de ben petites que ens toquem per conèixer-nos, no? I això que continuï, això és superimportant. Però els vibradors, jo per exemple, quan faig la valoració de la quarantena de les dones, els explico, bueno, tens un vibrador? Si em diuen que no, jo els ensenyo el vibrador Bala, que és molt discret, és molt fàcil d'utilitzar-lo, el podem fer servir per fora, per tota la zona, per exemple, perineal, que si comencem amb una intensitat baixa, bueno, doncs ajudem a tenir un primer contacte amb aquesta musculatura, amb la part tota de la musculatura de la zona perineal, i després podem treballar ja més a l'interior. Si treballem a l'interior, podem anar augmentant una miqueta la potència, no? Perquè es vagin produint aquestes petites contraccions del sòl pèlvic i així anar tenint aquesta consciència per anar-ho treballant. I després el que podem fer és anar-ho relaxant. Però és que el vibrador no només el fem servir pels nostres genitals més sexualitzats, pròpiament dit, que podríem dir, no? Pues jo què sé, la vulva, la vagina, sinó en els casos, les llevadores, en els casos de possibles obstruccions, quan estan donant al pit, el vibrador és una supereina. El fem servir des de la base del pit fins a, o sigui, com de canal de sortida per ajudar a desobstruir. Val. No, això no ho havia escoltat mai. O al sentit invers, si per exemple aquesta dona en el moment en què té la pujada de la llet té una ingurgitació que se li diu molt important també degut a la possible sureteràpia que se li ha passat durant tot el part, clar, aquest edema ha de sortir d'alguna manera. I llavors farem el moviment contrari, el farem des del mugró cap a l'axil·la. És com un massatjador, al final. Exacte. De diferents parts del cos. Exacte. I en el cas dels nois, si tenen algun problema, com poden utilitzar un vibrador? Clar. És que com que veig que se van connectant nois, dic aprofitem, que no marxin, que també parlem d'usos dels vibradors per ells. Clar, el tema és que tothom tenim un sòl pèlvic, no? I els nois també tenen un sòl pèlvic. Les noies podem començar a tenir alguna disfunció a partir dels 30, però ja s'han vist estudis en centres d'alt rendiment en què les adolescents, estic parlant de noies de 13 anys, ja havien referit algun tipus de pèrdua d'orina en el CAR de Barcelona, un estudi que Sí, les que tenen una càrrega física molt important, sobretot suposo que és d'impacte, no? Exacte. Tots els esports d'impacte comprometen el nostre sòl pèlvic, però en els homes també. En els homes, quan poden aparèixer aquestes disfuncions? Potser amb una edat més avançada, no? Cap als 50 anys, que és el que solen referir més, és problemes, el que més els hi pot preocupar, no? Problemes prostàtics, problemes a nivell de disfuncions erèctils, però jo aquí, clar, no és tant al meu terreny perquè jo me dedico més en el món de la dona, però que tots tenim un sòl pèlvic i tots n'hem de ser conscients en algun moment, no? I que tot el que estem a vibració ajudarà a activar i a tenir una consciència d'aquesta musculatura.
i és beneficiós. Els homes, els primers vibradors que hi va haver, no sé si recordes, els anells vibradors, que deien que era per la dona, però és que s'instauraven en la base del penis. I, Sí, clar, i això... i amb diferents marxes. Exacte, i això segurament n'ha portat uns efectes positius, però jo això, com que no és tant al meu camp, doncs no m'hi dedico. Això potser més un fisioterapeuta o un neuròleg ens ho podria especificar. Llavors, en aquest cas, això, millor que consultin el fisio. Bueno, que de fet, moltes vegades les noies també arribem, suposo, a vosaltres via el fisio, no? Perquè preguntes al metge de capçalera, escolta, jo què sé, tinc pèrdues d'orina, t'envia el fisio igual diu, doncs, escolta, vés a visitar també a les llevadores que també te poden ajudar. I ara també parlant, mentre explicaves això, em venia el dubte de dir, vale, hi ha algun punt que sigui massa? O sigui, suposo que com a tot, un excés d'ús deu ser dolent? O no? O en aquest cas pots fer tot l'esport que vulguis? Clar, o sigui, tot amb un sentit comú. És veritat que, bueno, que fer servir els vibradors sempre és gaudir de la nostra sexualitat. Potser és el problema si tenim una parella que això afecti les relacions de parella. Però si no afecta, cap problema, no? Un últim estudi que vaig llegir a Espanya, està centrat a Espanya, la mostra era molt elevada, no sé si eren 5.000 i pico persones entre 5.000 i 6.000, Déu-n'hi-do. Sí. Bueno, la comunitat que més practica sexe i més utilitza els objectes sexuals és la Rioja. Déu-n'hi-do. La que menys és les Illes Balears. Hi havia alguna casuística perquè passi d'això? I llavors això estava relacionat amb menys problemes o menys consultes, per exemple, els fisios sobre sol pèlvic, o no se sap? No estava relacionat. Això era un estudi sobre relacions sexuals, sobre masturbació, etc, però no sobre disfuncions de sòl pelvià ni no estava correlacionat. I llavors, així per fer 4 línies de lo que hem dit fins ara, què hauríem de fer per millorar? Perquè pot ser que no tinguem pèrdues d'orina o pot ser que el que dèiem, els nois de moment no tenen res, però com a higiene o... Higiene del sòl pèlvic, en diem. Sí, vale, és correcte, llavors. Doncs com a higiene del sòl pèlvic, o sigui, pel nostre dia a dia, igual que fas estiraments, què hauríem de fer en el nostre dia a dia per a tenir el sòl pèlvic correcte? Sí, mira... Suposo que no deu ser fàcil donar com unes línies així base, perquè cadascuna som un món o cadascú som un món, però si hi ha alguna cosa generalista que poguéssim aplicar totes, quines serien? A veure, el que solem dir per tenir una consciència d'aquesta zona és tanca la teva vagina, no? Abans es deia apreta, però apretar, cuidado, perquè hi ha gent que fa com si expulsés. I a vegades diem... clar, perquè pots apretar cap a dintre o pots apretar cap a fora. Exacte. Clar, s'ha d'explicar bé, és veritat. Si jo et dic, tanca la teva vagina com si volguessis retenir la copa menstrual o un tampó, imagina't que tens alguna cosa a dintre i ho vols aguantar, no? Llavors, això estàs produint una contracció de la teva musculatura aquí tota perineal. Sí? Llavors, relaxa. Si això ho anem repetint, perfecte. N'hauríem de fer unes quantes contraccions d'aquestes al dia. Si te dic 50, doncs ja és molt perquè n'estàs tenint molta consciència del teu sòl pèlvic. Però si a més tot això ho combines a nivell respiratori, perquè el sòl pèlvic, si està tenint tota la pressió de vísceres o el diafragma contret, el diafragma quan es contreu es queda engruixit, al contrari del que es pensa, no? Es queda gran i llavors crea aquesta pressió a sobre del nostre sòl pèlvic. Llavors, amb una consciència també a nivell respiratori, fent inspiracions i expiracions profundes, no? Si jo combino, agafo aire i a l'hora de treure aire, tanco i després relaxo. També la postura en què ho pugui fer. No és el mateix que ho facis de peu o sentada, que hi ha tota la pressió visceral, que ho estiguis fent estirada, per exemple, o a 4 grapes. I això són també exercicis que plantegem a les dones per tenir aquesta consciència. Que agafen apunts,
Està molt bé. Que està molt bé, no? Fer molts exercicis molt específics de cara al sòl pèlvic, no? O els que estan ara com molt de moda, els hipopressius, no sé si n'has sentit a parlar, Fa anys, sí, fa anys, sí. però jo plantejo una reflexió. A Està mi no molt bé m'acabaven de convèncer, però bueno. clar, però tu imagina't, com vols anar a fer un exercici hipopressiu, no n'has tingut cap contacte, fer un exercici hipopressiu, si abans no tens una consciència de la teva respiració. No? Sí, de fet, ho trobava com una moda i, a més, el que estàs tu dient ara, que si no tens molta consciència del teu cos, és que inclús vaig pensar que podia arribar a ser contraproduent, perquè igual t'estàs carregant d'altres parts del teu cos. Però bueno, això era una reflexió que vaig fer. Sí, podria ser, no? Perquè s'ha de tutoritzar superbé un exercici hipopressiu amb molt poca gent, que siguin unes classes molt personalitzades en aquest sentit, no? De molt poca afluència, perquè realment t'han d'estar corregint molt i s'ha d'estar veient molt bé que s'està treballant al conjunt del cos, no? Per tot aquest treball també del core abdominal, que és que va tot lligat, no? Clar. I moltes vegades em diuen les dones, clar, però si jo, per exemple, he sigut una cesària, el meu sòl pèlvic no té per què estar afectat. No és cert. Però si t'ho han remogut tot... No és només això, tu pensa. Anem a valorar, no? I el nen igualment ha estat allà apretant, Evidentment, tu has tingut tot el pes de l'embaràs. Hi ha hagut un canvi de pes. Tot això, la maca aquesta es va debilitant. El nostre cos és molt savi en aquest moment, però bueno, va activant tota l'hormona relaxina per ajudar a que no hi hagi aquest gran impacte, no? Però després l'hem de treballar. Però que hagi estat una cesària no vol dir que el teu sòl pèlvic no pugui estar afectat. Clar. Que aquest és un dels mites que hi ha, no? També de, però si jo soc cesària, el meu sòl pèlvic està bé, o no tinc per què tenir problemes el dia de demà o cap tipus de disfunció. I no és veritat. Clar. I així, parlant de mites, quins són els que te trobes més freqüentment? Aquest sobretot. O si ja el relaciono amb els vibradors, quan jo dic, tens un vibrador? Pregunto, tens un vibrador? Bueno, la gent es queda una mica sorpresa, no? Ostres, un vibrador? Sí, bueno, el vibrador té moltes funcions. O sigui, des del moment en què potser tens una contractura i te'l passes a nivell cervical, a una potència, et pot ajudar a relaxar, perquè no deixa de ser un augment de la vascularització en aquella zona, com que el facis servir en la teva zona genital o com que el facis servir a nivell dels pits, no? Però hi ha vibradors que són, no sé, que són molt discrets, i els vibradors Bala, per mi és una gran eina i és un gran invent avui en dia. I així, parlant de coses bàsiques també, si haguéssim d'anar a comprar per la nostra salut del sòl pèlvic, llavors un vibrador, o sigui, el vibrador que totes haurien de tenir, no per plaer, sinó per salut, ja és així? Hauríem de tenir un, de dir, ni utilitzar-lo, no sé. No cal. No cal, per lo que t'he dit, orgasmes igual a contracció, igual a salut pelviana. Ja, però penso en la gent que no té parella. Lo que vulguin, o sigui, si volen treballar des de l'interior, si ho volen treballar des de l'exterior. La idea és aquesta, no? Que el vibrador té moltes més funcions, a part d'aportar-nos tot el plaer, però també amb treball de cicatrius i de més, no? O problemes aquests d'incontinència, però sobretot per tenir una consciència del sòl pèlvic, perquè com vols tenir una consciència del sòl pèlvic o quins músculs hi han a treballar si no els sabem contreure, si no sabem on enfocar la força, i un vibrador ens pot ajudar en aquest sentit. Un vibrador, boles, no, també? Les boles xines, sí, però ojo també amb les boles xines, perquè el que també es parla amb les boles xines que el que pot fer és una hiperreactivitat d'aquesta musculatura. Val. Llavors, això seria més, primer, visitar... Exacte, i llavors individualitzar. I dir, escolta, tinc uns... En el cas de problemes, però bueno, ara estàvem parlant de coses generals per tenir una bona salut del sòl pèlvic. Si aquí ens diuen que es pot tenir orgasmes sense parella i sense joguines, sí, correcte, evidentment. Però ara, com que estàvem parlant de com podíem arribar a aplicar
doncs totes les joguines a la nostra salut, no? Si no les tenim i les volem comprar o ens les regalen o ja les tenim, no? Doncs treure-li un ús més enllà del plaer, sinó més de tota la part de com està bé Exacte. i I llavors, sobretot desestigmatitzar les joguines, que no... correcte. O sigui, també l'objectiu d'aquest directe era desestigmatitzar bastant les joguines, perquè sembla que hagi de ser algo, no sé, un objecte demoníac, no? I Sí. no és Bueno, més... Jo no perquè sé si... som d'unes generacions que tot el que estava relacionat amb el sexe era tabú. Sí, bueno, perquè tenim encara aquesta arrel religiosa, no? Sí, i per això abans comentàvem, no? Doncs que el perfil aquest de Plátano Melón, que al final és el seu negoci, però que està Exacte. genial perquè jo el segueixo, per exemple, perquè aprenc moltes coses o a vegades idees que dius, ostres, això no se m'hauria acudit, veus? Exacte. I no sol venen, sinó que també donen informació que és molt Sí, útil. i sobretot per les conductes sexuals. És una plataforma que per mi és molt top, ho parlàvem l'altre dia amb la Cris també, que és una plataforma super top en el sentit de que a nivell de les conductes sexuals, ostres, és una forma de viure-les d'una forma molt positiu, no? I molt segures en aquest sentit, perquè dona unes eines molt bones, la veritat. Llavors, així per fer un resum, has dit, per tenir una salut diària o quantes vegades a la setmana hauríem de fer això de tancar la vagina, 50 repeticions, respiracions en consciència, doncs que també ser conscients de com estem, si estem sentades de peu, estirades, fer pressius si és que en sabem fer. Això cada quan s'hauria de fer també? Això Perquè potser... això és com el que Perdó, està tot el dia estirat al sofà i un dia fa exercici i clar, està esgotat. Llavors tampoc ens serveix, no? Suposo que clar, ha d'haver una rutina. lo ideal seria que tinguéssim una consciència del nostre sòl pèlvic des de lo més abans possible i sobretot ensenyar-ho a les nostres futures generacions, no? Cada quan fer-ho, jo tampoc et sabria dir cada quan fer-ho, perquè és difícil també dir, ai, doncs mira, ara vaig a contraure la meva vagina. Jolín, lo ideal seria, per exemple, amb les dones que acaben de parir, els diem, per exemple, doncs mira, cada vegada que estàs donant el pit, fes aquestes contraccions de la vagina, tanca la vagina, saps? I el que dèiem abans de les noies més joves, encara no siguin esportistes d'elit, a partir de quina edat també haurien de començar-se a preocupar pel seu sòl pèlvic? És que lo ideal seria tenir en aquesta salut, aquesta higiene que tu has dit, no? Des de lo més abans possible. Bueno, potser quan els hi ve la primera menstruació, que en podem començar a tractar dels temes de la copa menstrual i tot això, llavors aquí ja poden dirigir la força, ja la saben dirigir. Abans és una mica improbable de que sàpiguen realment on dirigir aquesta força. Clar, jo parlo que l'edat mitja de la primera menstruació se situa entre els 10 i 11 anys. Sí, és que va baixant i és que ho trobo... Jo quan a vegades veig ara que amb 10 anys ja té la regla, penso, Déu meu, però és que són cries, és que no han tingut temps gairebé ni d'aprendre a llegir, que ja estan tenint la regla, no? Que amb aquesta edat encara lo de la copa menstrual, bueno, els és una miqueta complicat, no? I opten més per temes de retenció externs, com serien les compreses o la calça menstrual, no? Però poquet a poquet, quan es vagi introduint tota aquesta temàtica, es pot anar explicant, no? Doncs I també una crida als papis, que veig que estan aquí més nois, doncs papis, si teniu nenes, també recordeu-vos la seva salut sexual, que és molt important, que en parleu a casa. Si no us atreviu, doncs consulteu a les professionals com la Gina i totes les llevadors que tenim a Andorra o les que estan repartides arreu del món, no? Però tornem a repetir, per si algú ha entrat ara tard, doncs que en el cas d'Andorra, doncs dintre del Servei de Seguretat Social de copagament, tenim el servei de les llevadores que es poden fer consultes. No cal que estiguem embarassades per fer una consulta. Podem consultar coses com ara estem parlant, no? De si tenim dubtes, la nostra filla, doncs, jo què sé, fa molt esport, que corre molt, per exemple, no? I que cada pas, si estem corrent, és un impacte. Exacte. Doncs què hauríem de fer? Perquè tothom pensa en això, el que dèiem abans, no? Estiraments, vinga, musculatura, les cames, l'esquena, però què passa interiorment, no? Doncs que això també és part de la nostra salut. Llavors, papis, pregunteu també, que no és feina de les mamis, que també és feina vostra. Pregunteu. A més, tenim aquestes grans professionals a Andorra i que, com veieu, ho expliquen superbé, superfàcil i que
genial poder tenir aquesta Ui, info. ara, s'està Em tallant una sents? mica? No. Sí, te veiem una mica així com congelada, però et veiem. Per anar acabant, no sé si tu vols dir alguna cosa més. Jo havia apuntat això dels mites, també, les joguines sexuals, i en principi jo les preguntes les tenia a totes, perquè també havíem dit de com utilitzar-lo, quin tipus, a partir de quina edat. Hem parlat, crec, més o menys de tot. Deixarem el directe penjat per si algú el vol repassar. No sé si tu volies dir alguna cosa més. Sí, que sobretot això, no? Que podem normalitzar més, no? L'ús de les joguines sexuals, no només per disfrutar de la nostra sexualitat, sinó com això, no? Com a eina terapèutica, que es pot servir tant per fora com per dins, no? De la nostra vagina, si volem. Que, com han dit per aquí, que es poden tenir orgasmes sense parella, sense tocar-se. Les dones amb això és veritat que ho tenim com una miqueta més fàcil. Més fàcil. Sí. Ho tenim bastant... Mira, una pregunta, sí, que se m'ha acudit ara justament. Si comprem joguines, per seguretat, hauríem de mirar alguna cosa? Han de tenir algun, no sé, igual que les joguines dels crios tenen un segell, en el cas de les joguines sexuals, hauríem de mirar que tinguin també algun segell concret? Doncs mira, ho he plantejat. No me l'havia plantejat. Suposo que anem a mirar com amb qualsevol altra condició, no? Que tingui el precinte i suposo el signe aquell de la CE, que vol dir que ha passat un control. De la Comunitat Europea, exacte. I sobretot una bona higiene després, no? Un bon renta, perquè quasi bé totes són, diria que totes, que ja ho són, no? Que són water resistant, un waterproof, i que després les rentem bé, amb aigua i sabó. Si les anem a fer servir amb diferents parelles sexuals, sobretot això, si les fem servir, s'ha de fer servir un sistema de protecció com seria un preservatiu, vale? I les joguines sexuals també es poden combinar amb lubricants, per exemple, de base aquosa. Val. Perquè si fem servir, per exemple, un preservatiu, la base oliosa no es recomana perquè l'oli pot fer que per fricció es trenqui el preservatiu, no? Val. Doncs jo crec que ha sigut superinteressant, com l'altra vegada que també ens vas regalar el teu temps, els teus coneixements. I sí que podríem parlar de molt més, no? A nivell dels vibradors, però és això, jo el que en trec i el que en trec d'això és que els vibradors com a eina terapèutica i normalitzar-ho com una eina terapèutica no només per la sexualitat, sinó per acompanyar a la dona, perquè ara me centro més en el tema de la dona, és un molt bon recurs. Doncs queda aquí la frase com a tancament. Per part meva, agrair-te molt això, el que estava dient ara, no? De que comparteixis els teus coneixements, a més d'una forma tan amena, i que et desitjo que continuïs passant unes bones vacances aquí amb la teva piscineta, mentre la resta ens estem fregint de calor. Que m'ha encantat, aquest directe. La veritat és que també parlar amb tu ho fas molt fàcil i transmetre els possibles dubtes, no? Que puguin tenir la societat o el públic en general, és que està superbé, la veritat. Jo l'únic que faig és preguntar-te totes les coses que se'm passen pel cap, perquè tinc tants de dubtes que cada vegada que faig una entrevista, sigui amb tu o amb qui sigui, li preguntaria tantes coses que ens estaríem hores i hores parlant, però, com dic sempre, no? Potser uns 30 minuts més o menys, que després si algú l'ha de recuperar, doncs és fàcil de veure, 30 minuts podem treure'ls d'on siguin, o a estonetes dius, bueno, miro 10 minuts, m'he quedat aquí, després segueixo, i torno a repetir que si algú té dubtes, al perfil de Creant, els envieu un missatge directe i segur que us contesten. També, abans quan s'ha tallat, he dit, bueno, tingueu en compte que la Gina està de vacances, si triga uns dies a contestar-vos, tampoc ens posem nerviosos ni nervioses. Doncs moltíssimes gràcies, Gina. Sí, moltes gràcies. Fins molt aviat. Gràcies a tu. Ens veiem aviat. Adéu. Cuideu-vos. Gràcies a tothom. Adéu. Adéu. Adéu.